25 anys del Fòrum 10 Comunicació a Puig-reig. Els mitjans de comunicació davant els nous reptes. Divendres, dia 20 de novembre, a les 9 del vespre i a la sala d'actes Doctor Llaveries, Vicenç Villatoro, periodista i escriptor. Llengua i comunicació, l'aposta pel català. El dret a decidir no és només el dret a decidir si som independents o som dependents. És també el dret a decidir cada cosa amb el criteri de la majoria i, com toca la democràcia, respectant a la minoria. Organitza l'Ajuntament de Puig-reig i Ràdio Puig-reig, amb el suport de la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Barcelona, el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, CEDINSA i l'Agència de Desenvolupament del Berguedà. Col·laboren el Col·legi de Periodistes de Catalunya, la Universitat Pompeu Fabra, Regió 7, la xarxa de comunicació local, TV3, Catalunya Ràdio, el celler de Cala Quica, Serviçó, la llar d'avis Doctor Llaveries, Embotits Caus, Embotits Obradors, Neules Artesanes Sant Tirs, Guillem de Berguedà, cervesa artesana ecològica i Germans Caus Barrera.